Toma en consideración de la proposición no de ley sobre la dotación del personal de enfermería en todos los centros de educación especial del País Valenciano, presentada por el Grupo Esquerra Unida. Y tiene la palabra la señora Albiol. Bé, moltes gràcies. Els objectius, funcions i actuacions del professional d'infermeria en escolatges són molt i molt variats. El professional d'infermeria, com a membre de la comunitat educativa, s'implica en el desenvolupament integral de l'alumne i per això contribueix a l'atenció de tota la comunitat educativa. Alguns dels objectius més importants, per exemple, conèixer el nivell de salut dels alumnes i fer un estudi de camp sobre el context escolar i comunitari, aconseguir la detenció i tractament precoç de problemes de salut, o, per exemple, prevenir la malaltia i les seues complicacions mitjançant una actuació preventiva de malalties i en educació per a la salut, promoure la correcta immunització dels escolars o potenciar la participació i relació amb els pares dels alumnes, informant-los i formant-los sobre diversos aspectes de la salut dels seus fills i filles amb la finalitat de promoure la salut i de prevenir problemes. Per tant, les funcions del professional d'infermeria en una escola abarquen des de la funció més assistencial, passant per la docent, investigadora i la funció més administrativa o gestora. En quant a la funció assistencial, l'objectiu principal és promocionar, protegir, mantindre i rehabilitar la salut de la comunitat educativa. Estem parlant de, per exemple, la primera assistència sanitària davant d'una situació d'urgència o d'emergència que pot sorgir durant l'horari escolar, o estem parlant de l'administració de tractaments prescrits per ordre facultativa o d'identificar les actuacions o les necessitats de salut i les cures que requereixen els alumnes. També, en quant a la funció docent, l'objectiu principal seria promoure la salut i l'adquisició d'hàbits saludables a través d'educació per a la salut, dirigida no sols a l'alumnat, sinó també als pares i mares i als professionals del centre educatiu. Els beneficis per a l'alumnat de tots els centres educatius del País Valencià seria, sense cap tipus de dubte, molt elevat. En l'actualitat, ens estem enfrontant a problemes de salut com els que apareixen en edat escolar, que són molt difícils d'abordar sense l'ajuda d'un professional de la salut. Estic parlant, per exemple, del consum de drogues, dels alts índexs de colesterol infantil, de l'increment del percentatge d'obesitat infantil, de qüestions com anorèxia, bulímia, qüestions de salut sexual, etcètera, etcètera. No? Per tant, des d'Esquerra Unida del País Valencià apostem i de fet ja hem presentat i debatut alguna altra iniciativa al respecte així en les Corts Valencianes, apostem, com dic, perquè tots els centres educatius dels públics del País Valencià tinguin un professional d'infermeria en tot l'horari escolar. Però és cert que la proposició de llei d'avui és una qüestió més concreta, és sobre una qüestió d'una prioritat màxima i és sobre allò que és absolutament imprescindible, i és que tots els centres d'educació especial del País Valencià tinguin aquest professional d'infermeria. Com dic, nosaltres apostem perquè tinguin tots els centres educatius, però ara, en aquests moments, allò que és absolutament imprescindible és que almenys els centres d'educació especial compten amb aquest professional d'infermeria. No? És una qüestió que no tindria que estar debatent-se avui en aquesta cambra, en aquesta comissió, perquè ja tindria que estar solventada des de fa molts anys. I, evidentment, si els beneficis per als centres ordinaris són immensos, per als centres d'educació especial ho són encara més, però jo diria, com dic, que aquesta figura és imprescindible. I la veritat és que no ho entenc, ni ho entenc jo, ni ho entenen, estic segura, els pares i mares d'aquests alumnes, perquè suposa una intranquil·litat estar duent els seus fills i a les seues filles a les escoles sense tindre l'atenció que deuen tindre. No? Estem parlant de xiquets i xiquetes que tenen medicació diària, que tenen problemes motors, epilèpsia, problemes respiratoris, xiquets o xiquetes que estan sondats, que tenen traqueotomies, que porten respiradors, que poden patir crisis convulsives, etcètera, etcètera. No? I per tant, estem parlant de situacions que requereixen, com dic, ser professional d'infermeria, ser professional de la salut en el centre. No? I en el millor dels casos, la majoria d'aquests centres el que tenen és un infermer o una infermera que acudís una hora al dia o dues hores al dia al centre, normalment a l'hora de menjar, o bé per a canviar la sonda, o bé per a atendre l'oxigenoteràpia, o per alguna coseta molt puntual. Però la resta de la jornada, aquests xiquets i aquestes xiquetes han d'estar atesos pel personal, pels mestres o pels educadors i educadores, que, malgrat
tindre tota la voluntat del món en fer bé les coses, pues evidentment pues no tenen els coneixements i no tenen la formació adequada per atendre-los de forma correcta, perquè no són professionals sanitaris, simplement per això, no? I la situació actual és absolutament desoladora. El País Valencià compta amb 30 col·legis públics específics d'educació especial i 16 concertats. O sigui, estem parlant de 46 col·legis d'educació especial entre públics i concertats, i des de que en el 2008 es va aprovar la llei de drets de salut dels xiquets i adolescents, que és la llei que va marcar en el seu article 10.4 que els centres docents específics d'educació especial estaran dotats de personal d'infermeria que dependrà orgànicament del departament sanitari corresponent. És a dir, des del 2008 que es va aprovar aquesta llei que marcava per llei que tots els centres d'educació especial han de tindre aquest personal d'infermeria, des d'aleshores sols s'han dotat 8 centres. Sols 8. Un centre a València, un centre a Vila-real, un a Elx, un a Calp, un a Bétera, un altre a València, un a la Vila Joiosa i un a Castelló. Sols 8 centres dels 46 dels que estem parlant. Per tant, el que estem dient és que si sumem el que n'hi ha dotat, pues estem parlant que en aquests moments sols hi ha personal d'infermeria en un 19% dels centres i per tant tenim ahí un 80% dels centres sense dotar. Estem parlant de que n'hi ha un 80% de centres d'educació especial en el País Valencià que no tenen ese personal d'infermeria tal i com marca la llei de drets de salut dels xiquets i dels adolescents. Per tant, la nostra proposició no de llei és claríssima, és que tots els centres d'educació especial, complint la llei, se doten ja de manera immediata d'aquest personal d'infermeria. I no vull desaprofitar l'ocasió, i ja que estem en aquest debat, denunciar que els pocs centres que s'han dotat d'infermera escolar haig que ha sigut mitjançant la privatització del servei, haig sigut mitjançant la contractació d'una empresa que aquesta empresa alhora contracta un infermer o una infermera per a fer aquest treball. És a dir, que han aprofitat l'haver dotat els pocs centres que han dotat, ho han aprofitat a més per a que una empresa faça un bon negoci. Bueno, una empresa no, perquè és una empresa Alacant, una Castelló i una València. Carburos, Gas Medi i Vitalaire. Perquè el que estan fent és no contractar directament des de conselleria, sinó que contracten mitjançant aquestes empreses. És a dir, han fet una privatització del servei. Per tant, estem parlant que si una empresa contracta aquest servei, una de dos, o a les arques públiques ens costa més diners, o a la infermera o l'infermer se li paguen menys diners que a les infermers o infermers de la pública, perquè evidentment d'algun lloc tenen que ixir els diners per a l'empresa. Una de dos, o a nosaltres ens costa més car o el personal està cobrant menys diners del que es correspon. Nosaltres el que tenim clar és que la nostra reivindicació és que se doten a tots els centres d'educació especial ja de forma immediata d'aquest personal d'infermeria, tal com marca la llei de drets de salut de xiquets i adolescents, però a més que aquest siguin personal directe de la conselleria, perquè evidentment no té ningú trellat que la conselleria contracte una empresa i aquesta empresa contracte la infermera o l'infermer per a donar aquest servei quan se podria fer directament per part de la conselleria. No n'hi ha absolutament ningú motiu que ens dugui aquesta privatització d'aquest servei. I per tant, com dic, que s'ha de tallar de personal als centres, però que a més el personal siga directament contractat per la conselleria. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Albiol. Para fijar posición tiene la palabra la señora Oltra, del grupo Compromís. Gràcies, senyora presidenta. Primer, expressar la meva estranyesa perquè no s'hagi acumulat aquesta iniciativa, la iniciativa amb registre d'entrada 13.062 del grup Compromís, que planteja bàsicament el mateix, que és el compliment de la llei 8/2008 de 20 de juny de drets de salut de xiquets i adolescents, on efectivament en l'article 10, apartat 4, s'estableix l'obligatorietat dels infermers escolars en els centres d'educació especial. Suposo que aquesta manera d'ordenar el debat d'aquesta comissió està a l'altura de com se presideix el tema de les assistències a aquesta reunió, és a dir, estem en la mateixa altura
de mires organitzativa i moral en aquest cas. Però bueno, en qualsevol cas ho tornarem a debatre això quan arribi el torn de la nostra iniciativa, i per suposat nosaltres anem a donar suport a la iniciativa d'Esquerra Unida perquè diu bàsicament el mateix que estem plantejant nosaltres, i parla de l'eficàcia d'implantar programes d'educació per a la salut a edats primerenques abans que apareguin conductes de risc que estan sobradament demostrats, la necessitat d'aquests programes d'educació per a la salut, tant per l'Organització Mundial de la Salut com del Consell d'Europa, que ha definit en diferents textos i documents la necessitat de fomentar a l'àmbit escolar l'adquisició de coneixement que potencien el desenvolupament de joves preparats per a elegir estils de vida saludables. Tanmateix, no sempre ha estat eficaç degut a la seva complexitat el concepte de transversalitat en l'educació per a la salut en el sistema educatiu, abordant-se aquests temes de manera esporàdica i diversa. Paral·lelament a això, és evident que cada vegada s'han d'integrar més xiquets i xiquetes en els centres escolars amb malalties i discapacitats cròniques. Quan parlem dels centres d'educació especial, amb més motiu, perquè estem parlant de xiquets que en la seva totalitat tenen aquest tipus d'afeccions. No? Però fins i tot en l'escola que no és d'educació especial, sinó en l'educació reglada, ja n'hi ha moltíssims xiquets que tenen problemes d'específics de salut, perquè tenen epilèpsia, tenen asma, diabetes, al·lèrgies, mobilitat reduïda, i que passen moltes hores en l'escola. No? Per tant, entenem que el fet de que existisquen infermers o infermeres escolars, que algunes AMPES ja han fet projectes pilots amb un conveni amb l'escola d'infermeria, en el que n'hi ha col·legis que ja tenen ixe servei d'infermeria escolar, que per un costat te cobrís la part d'educació per a la salut i per altre costat cobrís l'atenció a vegades de qüestions que no requereixen la intervenció d'un metge i que poden ser perfectament atesos per un personal sanitari que té la titulació en infermeria, i que per tant també descarrega el centre de salut de referència d'un possible, cas que se suma a moltes vegades ja els casos de col·lapsament que tenim en els centres de salut. Per tant, esta és una iniciativa que té la seva virtuositat per on se mire, vull dir, perquè per un costat ajuda a fer programes d'educació per a la salut, per altre costat garantix l'atenció dels xiquets i xiquetes en algun problema de salut crònica o fins i tot amb algun problema esporàdic d'alguna caiguda, d'alguna ferida, que no té que la necessitat de que intervinga un personal diguem de metge, sinó que pot ser solventat per personal sanitari d'infermeria, i per altre costat, pues en el cas dels centres d'educació especial, a més complim la llei. Jo entenc que vostès, senyories del partit majoritari, estiguen molt acostumats a que s'incomplisquen les lleis, no? Perquè fins i tot s'incomplisquen les lleis que, bueno, que acaben en qüestions que estan penats per el Codi Penal, pues una llei com aquestes, que vostès segurament la tenen com a de segona fila, pues no els importa incomplir-la. Però és important recordar que la llei 8/2008, en el seu article 10.4, diu que els centres docents específics d'educació especial estaran dotats de personal d'infermeria, que dependran orgànicament del departament sanitari corresponent. És que això és una llei que vostès estan incomplint, per no dir que incomplissin el seu programa electoral, però a mi això pues m'importa menys, no? Perquè el dels programes electorals veig en vostès que és com, no sé, com més flexible, no? Perquè si uno se presenta a les eleccions, diu el que li dona la gana i després fa el que li dona la gana també, no? Però clar, quan està en la llei que vostès han aprovat, perquè a més és una llei del 2008, per tant, vostès tenien majoria absoluta, pues evidentment o vostès la complixen o els colorejarem la cara. Aleshores, pues hem de colorejar-los la cara perquè no estan complint esta llei. No la estan complint. I la van aprovar vostès. I per tant, en este, a més, a bombo i plateret, perquè estaven complint el seu programa electoral. Senyors del PP, complir un programa electoral no és fer una llei que després s'incomplix. Complir amb un programa electoral és fer una llei, aprovar-la i complir-la. Això sí que és complir. I el que vostès fan és incomplir i mentir a la ciutadania. Muchas gracias, señora Oltra. Tiene la palabra por el Grupo Parlamentario Socialista, el señor Arques. Muy bien, gracias, señora presidenta.
Bueno, recordar que este punto ya fue debatido aquí en comisión el pasado 29 de noviembre del 2011. Se le preguntó a la Secretaría Autonómica de Sanidad sobre la dotación de personal de enfermería en los distintos centros de educación especial y también en relación a un incidente que hubo en el Colegio de Educación Especial en el Tomás Yácer de Alcoy, donde un alumno se atragantó y estuvo a punto de fallecer y necesitó de la asistencia de una SAMU. Estamos ante, cuatro meses después estamos ante la misma pregunta. La importancia de las funciones de la enfermera escolar no son debatibles. De la enfermera escolar o la presencia de la figura de la enfermera escolar debería estar presente en todos los centros educativos por la labor que realizan los distintos ámbitos de prevención, modificación de hábitos inapropiados, etcétera, y en especial en el ámbito de la educación especial. Recordar que los niños en centros de educación especial son niños con graves problemas de salud, desde la parálisis cerebral, pasando por enfermedades metabólicas, autismo, trastornos generalizados del desarrollo, deficiencias físicas o sensoriales asociadas a su discapacidad, etcétera, etcétera. Y muchas veces con sondas, medicación especial, que necesitan supervisión continua de personal sanitario. Ya en el año 2008 y a propuesta del Grupo Socialista se debate en la Cámara y se aprueba la Ley de los Derechos de la Salud de los Niños y Adolescentes de la Comunidad Valenciana, cuyo preámbulo ya se ha determinado aquí y presenta la ley cuya ley tiene una finalidad de que los niños y adolescentes de la Comunidad Valenciana tengan garantizado el derecho a la salud en su sentido más amplio. El artículo 10.4, que también se ha desarrollado, habla de que los centros docentes específicos de educación especial estarán dotados de personal de enfermería y que dependerán orgánicamente del departamento sanitario correspondiente. Es decir, han de tener personal presencial. Y es aquí realmente donde vemos que las carencias de la Generalitat. Tenemos en la Comunidad Valenciana 46 centros, 30 centros públicos, 16 centros concertados y que tan solo cuentan con 8 profesionales. Así lo dijo el señor Cervera cuando era conseller y declaró que todos los centros o colegios de educación especial de la comunidad cuentan con asistencia sanitaria, pues 46 centros tenemos con solo 8 profesionales. Y de esos 8 profesionales, para ser más particularizar, 2 vienen de la Consellería de Sanidad, otros vienen de otra consellería, interpreto que será la de Educación, y finalmente el resto, los 6, vienen con convenios con AMPAs, ayuntamientos o con CECOVA. Por lo tanto, estamos ante unas carencias gravísimas de asistencia y dotación de personal de enfermería en los centros, tanto de educación pública como concertados. Y todo ello, pues si la ley 8/2008 es de junio del 2008, el reglamento se desarrolló 14 meses después, en agosto del 2009. Por lo tanto, pues carencias tanto en el desarrollo, en la importancia y, por supuesto, lo más importante, en la dotación de los profesionales de enfermería en los centros de educación especial de la Comunidad Valenciana. Y finalmente, 2 cuestiones. Si todos los centros de educación especial deben contar con una enfermera presencial y no jugar a aspectos parciales, que las enfermeras o los enfermeros no estén únicamente en el horario de comida, sino que estén durante toda la jornada educativa, y con estos planteamientos evitaremos los problemas o evitaríamos esa parada respiratoria en un atragantamiento en la comida que tuvo, por ejemplo, una alumna en el Centro de Educación Especial Tomás Yácer de Alcoy. Y finalmente, solicitar que, como cumple, como plantea la normativa, todos los centros de educación especial han de contar con enfermera escolar. No es de recibo que 46 centros solo cuenten con 8 profesionales. Estamos ante una carencia y seguro que una desgracia acabará siendo la consellería demandada y el error humano costará muchísimo dinero y, por supuesto, muchísima desgracia. Por lo tanto, un esfuerzo en salud, un esfuerzo en los centros de educación especial y un esfuerzo con los alumnos en necesidades educativas especiales. Gracias. Muchas gracias, señor Arqués. Tiene la palabra, por el Grupo Parlamentario Popular, la señora Nieves Martínez. Gracias, presidenta. Señoras y señores diputados, creo que se han olvidado de algo muy primordial, y es que en la Comunidad Valenciana existe una red de atención perfectamente estructurada y accesible, y ustedes están viendo la escuela como un recurso comunitario que no puede ser contemplada de manera aislada del resto de la comunidad.
ni tampoco los escolares, maestros y padres, siendo la enfermera comunitaria la que debe identificar, priorizar, planificar, desarrollar y evaluar los cuidados en el ámbito escolar de manera coordinada con el resto de miembros del equipo de atención primaria, favoreciendo la participación activa de todos los agentes de salud implicados, no solamente el personal de enfermería, favoreciendo así la integridad y la continuidad de los cuidados y evitando generar problemas de salud. Podemos decir que la totalidad, pese a que ustedes digan lo contrario, de los centros educativos de nuestra comunidad están cubiertos por personal de enfermería y por ello podemos afirmar que todas las necesidades en materia asistencial, preventiva y de promoción de la salud están debidamente atendidas. La implantación de la figura del profesional de enfermería, porque a mí eso de enfermera escolar me parece un poco fuera de tono, vino derivada de la promulgación, como ustedes muy bien han dicho, de la Ley 8/2008 del 20 de junio de la Generalitat de los Derechos de Salud de Niños y Adolescentes, desarrollada reglamentariamente mediante la Orden del Conseller de 29 de julio de 2009. Con el establecimiento de este nuevo marco jurídico, el Consell de la Generalitat se propuso mejorar la esfera jurídica de nuestros niños y adolescentes en materia de salud. Esta aspiración quedó materializada en el artículo 10 de la ley, en la que se recoge el firme compromiso del Consell de garantizar esa mejora en cuatro puntos. El primero, que ustedes lo han obviado, pero que es claro, para que los menores escolarizados con problemas médicos crónicos que necesiten atención sanitaria puedan seguir su proceso escolar con la mayor normalidad posible, cada centro educativo se adscribirá al centro de salud, y vuelvo a recalcar la palabra centro de salud, más próximo, desde donde se le facilitará, de acuerdo con la valoración de las necesidades, la atención sanitaria específica que sea necesaria. En un segundo punto, la Consellería competente en materia de sanidad pondrá en conocimiento de la Consellería competente en materia de educación, pues aquí hay que trabajar conjuntamente, los protocolos de intervención, trabajamos por protocolos, que sean elaborados para casos de enfermedades infecciosas. En su tercer punto, dice que cada centro escolar tendrá un centro de salud pública de referencia para las acciones de promoción de la salud y para comunicarse ante los problemas de enfermedades transmisibles. Creo que todo eso que ustedes estaban demandando, la ley, en estos tres puntos ya lo está valorando también. Y en su punto 4, que es el que parece que es el que aquí más interés nos está despertando, dice específicamente, como ustedes han dicho, los centros docentes específicos de educación especial estarán dotados de personal de enfermería que dependerán orgánicamente del departamento sanitario correspondiente. Pues bien, desde este recurso asistencial, un profesional especialista de enfermería familiar y comunitaria ha de facilitar, de acuerdo con una valoración clínica de las necesidades, una atención sanitaria adecuada en cada caso. O sea, de acuerdo con la valoración clínica de las necesidades, una atención sanitaria adecuada a cada caso. Queda claramente acotado tanto el grado como el nivel de compromiso que el Consell adquirió hace algo más de 3 años en esta materia. En 2009, la Consellería de Sanidad consensuó con la de Educación y, en especial, con el Consejo de Enfermería de la Comunidad Valenciana, es decir, con los mismos profesionales, un protocolo asistencial en el que determinaba de manera explícita el modo y el tiempo de dedicación que este personal iba a dedicar a cada centro educativo. Así, en los centros docentes de carácter convencional, el personal de enfermería se desplaza desde el centro de salud al que están escritos para realizar labores de promoción de salud y prevención de enfermedades. Y por otro lado, en los centros docentes de educación especial, el tiempo de dedicación se determina en función del número de alumnos afectados y, sobre todo, del nivel de cuidados que cada uno exigía. Sí, pues creo que hay que resaltar una frase que sería: las necesidades sanitarias han de ser adecuadas a cada caso, a cada centro y a cada momento, con las reevaluaciones pertinentes que requieran la introducción de nuevos alumnos en los centros escolares. Gracias. Muy bien. Muchas gracias, señora Martínez. Señora Albiol, tiene la palabra por 5 minutos. Vindre a aquesta comissió de sanitat a dir que la totalitat de centres d'educació especial estan coberts per personal d'infermeria no és sols una fal·làcia, sinó que a més és un intent d'enganyar a la ciutadania.
El que passa és que la realitat és la que és i vostè podrà vindre així a dir aquestes barbaritats que ha dit avui, perquè el que ha dit és una gran mentida, perquè els centres d'educació especial al País Valencià no estan dotats de personal d'infermeria, val? No ho estan. El que vostè pot vindre així i intentar enganyar a la ciutadania, però com dic, la realitat és la que és, i la realitat és que n'hi ha 24 centres específics públics d'educació especial i 13 centres específics d'educació especial concertats que no tenen ISE professional d'infermeria. I això és la realitat. La realitat és que el 80% dels centres d'educació especial del País Valencià no tenen personal d'infermeria. Evidentment que n'hi ha infermers, infermeres, metges, pediatres en el centre de salut corresponent. Evidentment, faltaria més que no n'hi haguera ese personal en els centres de salut, que estan, clar que sí, estan a l'abast de les escoles, a l'abast de les famílies i a l'abast de tothom. El problema és que això no és suficient. Que estem parlant de centres on la immensa majoria dels xiquets i les xiquetes que acudixen a ese centre tenen problemes mèdics. Tenen, ja ho he dit abans, estem parlant de que poden patir epilèpsies, de que poden patir crisis convulsives, perdó, de que tenen problemes respiratoris, problemes motors, que necessiten tindre i ser personal d'infermeria físicament en el centre. I ese és el tema, perquè des dels centres de salut no es pot cobrir tot això. Ja tenen prou feina i estan prou saturats i prou massificats els centres de salut com per a més tindre que atendre a les escoles. I no s'està fent. No s'està fent. I a més no s'està fent i per tant no s'està fent ni educació per a la salut, no s'està formant els pares i les mares dels alumnes, no s'està formant al personal de la comunitat educativa, no s'està tenint presència física en els centres d'educació especial, no se poden atendre des del centre de salut totes aquestes carències, no se pot donar educació per a la salut des del centre de salut perquè no s'està fent, perquè no n'hi ha prou personal per a fer-ho, i per tant, com dic, vindre així a dir que tots els centres tenen ese personal d'infermeria és una gran mentida. Vostès estan incomplint la llei i com a mínim el que podrien fer és vindre així i reconèixer que no l'estan complint i dir, almenys dir que intentaran complir-la. Però és que el tema és molt greu, perquè si almenys digueren que van a intentar complir-la, però no, res d'això, el que diuen és que ja s'està fent quan no és veritat. La llei és molt clara, la llei 8/2008 de drets de salut de xiquets i adolescents diu que tots els centres docents específics d'educació especial estaran dotats de personal d'infermeria. I mire, senyora Martínez, això no vol dir que tenen una infermera al seu abast en el centre de salut. Vostè està molt equivocada. Bueno, està molt equivocada, no, vostè intenta enganyar-nos. Ja m'imagine jo que vostè sap que això no significa el que vostè ha dit. Quan la llei se posa això, i jo estava en aquesta legislatura, quan es va aprovar aquesta llei, després d'una, bueno, pues d'un gran debat, va quedar claríssim en aquesta comissió, claríssim que del que estàvem parlant era de que centres d'educació especial tindrien presència física en el centre durant tot l'horari escolar i que formarien part de la comunitat educativa i ser personal d'infermeria. Perquè això es va quedar claríssim així. Vostè crec que no estava en aquesta comissió, però és que jo vaig estar en aquest debat. Jo sé el que es va aprovar quan es va aprovar l'article 10.4 de la llei 8/2008. Ho tinc claríssim. I per tant ara no vinguen a enganyar-nos i a dir-nos que això se referia a que la infermera estava en el centre de salut i si feia falta anava al centre escolar, perquè no és veritat. Nosaltres des d'Esquerra Unida ho hem deixat claríssim. El que han de fer és complir la llei, perquè estan incomplint la llei que vostès mateixa van aprovar. L'estan incomplint i com a mínim ja dic, i espero que en la seva segona intervenció així ho faça el que jo li vaig a dir, és reconèixer que no s'està fent i dir que se farà. Perquè si no la situació és encara més preocupant de lo que jo em pensava. La situació és molt preocupant ara perquè no tenen infermera escolar el 80% de centres d'educació especial, però la situació serà més greu si damunt vostès tapen els ulls, no ho volen veure i el que fan és enganyar-nos o intentar enganyar-nos, que evidentment no ho aconseguissin, dient que ja estan dotats. No ho estan, no estan dotats, falta el 80% de centres per dotar. Per tant, l'exigència d'Esquerra Unida és que se doten de manera immediata, com marca la llei. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Albiol. Tiene la palabra la senyora Martínez. Vamos, gràcies, presidenta.
Mire, señora Albiad, en la actualidad, y insisto, en cumplimiento del precepto de la Ley 8/2008, en el artículo 10, en su punto 4, y en concreto en la orden del julio, concretada en la orden de 29 de julio de 2009 de la Consejería de Sanidad, que en su artículo 7 dice específicamente, tal y como recoge la Ley 8/2008, los centros de educación especial públicos contarán con un profesional de enfermería dentro del centro y en horario escolar. Este personal tendrá a todos los efectos dependencia orgánica de la gerencia del Departamento de Salud y cuyo tiempo de dedicación al centro será establecido tras la valoración de necesidades realizada por dicha gerencia en función de los alumnos afectados y su grado de necesidad de cuidados de enfermería. Pues como le decía, siguiendo las normas establecidas a través de la gerencia del Departamento de Salud correspondiente, se realizan las gestiones pertinentes al objeto de cubrir los puestos de personal de enfermería en centros públicos de educación especial. Así, a día de hoy, un total de 42 centros de educación especial valencianos cuentan con la asistencia sanitaria en el propio centro educativo. Esta asistencia es prestada bien por profesionales adscritos al centro de salud más próximo y que se desplazan periódicamente desde el mismo, o bien por la figura del personal profesional de enfermería escolar que trabaja a tiempo completo en el centro educativo. Y que no se crea que a nosotros no nos gustaría que fueran los 42 centros y que se está trabajando día a día en ello, pero usted bien sabe que las leyes se aprueban, pero luego, según la disponibilidad presupuestaria, se van cumpliendo. Esto último, lo que le decía de que hay personal que trabaja a tiempo completo en el centro educativo, ocurre en 11 centros que yo tenga constancia, no en los 8 que ustedes están diciendo, y que le puedo relatar. Marías, por favor, mire, silencio. En la provincia de Castellón tenemos la Panderola de Villarreal y Benadresa. En la provincia de Valencia, 3, San Cristóbal de Sagunto, Virgen de Agosto de Vétera, y no se olviden ustedes del programa comunitario integrado de Cruz Roja de Valencia. Y en la comunidad de Alicante tenemos el Secanet de la Vila Llosa, Virgen de la Luz de Elche, Gargansidi de Calpe, Santo Ángel de Alicante, Miguel de Cervantes de Elda, que en este caso contribuye en los ayuntamientos de Monóvar, Sax, Elda, Novelda, Petrel, Salinas, Monforte, Pinoso, Yaspe y Tomás Yasser, del que luego más tarde me imagino que hablaremos. Pues bien, y es que insisto que el cumplimiento de la ley existe. Claro. El procedimiento que se sigue en estos casos se ajusta a la siguiente pauta, que parece que ustedes todavía no la han entendido. Siempre que se escolariza un alumno o alumna que padezca una enfermedad crónica, la dirección del centro educativo debe ponerlo en conocimiento del coordinador médico del centro de salud, que debe activar inmediatamente el protocolo asistencial consensuado al efecto. Y el protocolo existe. En definitiva, y para terminar, porque no me voy a repetir en lo mismo, la atención en nuestros centros educativos, tanto en lo referente al fomento de hábitos de vida saludable como a la atención de las necesidades del alumnado con patologías crónicas, está plenamente garantizado. La Comunidad Valenciana fue la primera comunidad autónoma que ha regulado por ley la dotación de personal de enfermería en centros docentes específicos de educación especial, y la Consellería de Sanidad quien ha dado cumplimiento a lo establecido en la normativa. Y desde aquí le digo que seguirá trabajando para mantener este compromiso, día a día. Gracias. Muy bien. Muchas gracias, señora Martínez. Así pues, debatido el punto número 3, pasamos a la votación. ¿Votos a favor de la proposición no de ley? 7. ¿Votos en contra? 8. Bien, pues queda rechazada esta proposición no de ley. Y pasamos al punto número 4.